Benvinguts a l'Oval. Ja fa un any que va entrar al taller la talladora làser, així que enguany toca una nova màquina per anar millorant i progressant amb el bricolatge. Us presento la impressora 3D Artillery X2. Encara l'estic testejant, però de moment estic bastant content amb les primeres impressions. S'ha de dir que ha estat molt fàcil de muntar. A l'obrir la caixa realment només hi ha dues peces, la base i l'eix Z, els quals s'uneixen mitjançant uns cargols hexagonals. També hi ha una bossa on hi ha unes peces de recanvi i un USB amb la primera impressió, i finalment trobem un manual d'instruccions molt clar i entenedor. La he col·locat en les lleixes on tenia caixes amb coses pendents de classificar i ordenar, però les dimensions reals de la impressora són bastant més grans del que m'imaginava. I al final he hagut de desmuntar totes les lleixes per poder fabricar un armari on poder-la mantenir neta sense la pols i brutícia que genero al taller. Així m'ha quedat l'armari. Per les puntisses, com el metraquilat no té gaire gruix, per cargolar el mecanisme l'he col·locat amb uns cargols passants i unes femelles, que subjecten el conjunt. Llavors he fresat una mica la fusta de l'estructura per permetre tancar la porta i no entri la pols a l'interior. Abans de començar a fer-la servir, s'ha d'anivellar la base de la impressora, però és un procés molt simple. En el mateix menú hi ha una opció i només s'han de seguir els passos que et va dient. La impressora es mou als punts claus on s'ha de calibrar el gruix entre l'extrusor i la base, i amb uns cargols que hi ha a la part inferior s'ha d'anar cargolant fins que entre la base i l'extrusor quedi un gruix d'un foli. El filament que he comprat és d'una marca anomenada 3D Fils i simplement he escollit aquesta marca perquè tenien el nom en català. De moment no tinc gaire experiència en aquest món, així que no puc considerar si és un bon producte o no, però com que era de proximitat, doncs l'he escollit per fer-lo servir en aquesta impressora. A continuació us deixo amb la primera impressió que he fet, que no és altra que la que venia en el USB de mostra. I així és com ha quedat. En el proper vídeo us ensenyaré les primeres impressions i com m'han anat quedant. Si us interessa, subscriviu-vos i activeu la campaneta perquè YouTube us avisi de quan pengi el següent vídeo, i si teniu qualsevol dubte, escriviu-lo als comentaris.